3, 2, 1. Espanya i Catalunya al segle XIX. Cinquena part. La restauració. L'anterior període parlàvem com la Primera República va ser molt breu, va ser una república fallida que no va arribar ni a l'any, va durar 11 mesos, i on l'anterior rei, Amadeu I de Savoia, el seu període de govern va ser molt breu, després va venir la república i aquí a la restauració es proclamarà un nou rei Borbó, que serà fill d'Isabel II, Alfons XII. El nou rei nomenà president a Cánovas del Castillo, que crearà un nou sistema polític que integrava a tots els partits. De fet, el que va fer Cánovas va ser una certa apariència democràtica, però veurem que només una apariència perquè en realitat la democràcia no existia. Van crear la Constitució de 1876, conservadora, proclamava la confessionalitat de l'Estat, això vol dir que l'Estat considerava que la religió per tots els espanyols havia de ser la religió cristiana catòlica, i considerava la sobirania compartida cors-rei, és a dir, la monarquia no tenia tant poder, era una monarquia controlada per les corts, perquè si no això seria doncs, un estat absolutista. El poder quedava assignat en dos partits que s'alternaven al poder. D'aquí que diem que Cánovas el que va fer va ser una apariència de democràcia, perquè el que feia Cánovas era alternar el poder entre els dos partits conservadors i liberals. El conservador liderat per Cánovas, un partit superconservador, superreligiós, defensor de l'Església i de l'ordre social. I els liberals, el líder Sagasta, reformes molt importants, més profundes volien, i per exemple, van aprovar el sufragi universal masculí. Una altra vegada tenint un sufragi que no és complet, perquè només votaven els homes, les dones no podien votar. Aquest monopoli de govern, a més, era possible per una corrupció electoral. Quan hi havia eleccions, les corrupcions no eren netes, estaven amanyades. El rei decidia quin partit governava i després els resultats es falsejaven, s'enganyava. Com es feia? El canvi i la ciutat eren dos realitats molt diferents, però es podien falsejar els resultats. Els camps, els cacics, el cacic era la persona rica, la persona influent del poble, la que tenia tot el poder, coaccionava a la població rural en el seu vot, és a dir, el cacic deia qui havies de votar. Com ho aconseguia el cacic? Si tu volies treballar, si tu volies tenir un jornal que portar-te a la teva casa, havies de fer el que ell digués perquè ell era el que contractava. I a les ciutats no existien aquests cacics rurals, però sí es feia servir una tupinada, en castellà un pucherazo. És a dir, s'agafaven els vots, es treien, es posaven, es falsejaven el número de vots, imposant el partit que tu volies que guanyés. Aquí s'encarregava el governador de manipular aquestes urnes. I què estava oposat al sistema d'aquest que havia instaurat aquí Alfons XII, aquesta imatge que tenia que és el rei Alfons XII, el Borbó? Evidentment estaven oposats als anarquistes, aquests no volien ni estat ni monarquia, els socialistes, liderat per Pablo Iglesias, l'històric fundador del PSOE, que el va fundar el 1879, un partit d'ideologia d'esquerres, i que anys després fundaria també la UGT, el 1888. El sindicat de la UGT és un sindicat que avui en dia continua estant vinculat al PSOE. I els regionalistes eren moviments que van esclatar contra el model d'estat uniformitzador i centralista, que eren Catalunya i les províncies basques i Galícies. Aquí teniu una imatge de Pablo Iglesias fent un míting, el míting de l'època, demanant la lluita obrera contra aquest sistema que havia imposat Alfons XII i Cánovas del Castillo, que, per cert, comentar que Cánovas va ser assassinat l'any 1897 pels anarquistes, com una venjança
una revenja a les morts després d'un atemptat que van fer els anarquistes al Corpus, on en la processió del Corpus van col·locar una bomba als anarquistes i van matar la gent que estava allà. Doncs Cánovas del Castillo, que era el que governava, va fer una sèrie de processos, va fer una purga d'anarquistes, va anar passant anarquistes i anys després aquests anarquistes assassinaran a Cánovas del Castillo. Aquí us podeu imaginar com era el context d'aquest país. Moltes gràcies per la vostra atenció.